Obrim l'espai del temps amb imatges d'avui de matí des del llevant de Mallorca. Com podeu veure des de Sillot, una jornada marcada per aquesta pols en suspensió, vent encara de component nord en general de gregal amb baula de llevant i una situació marítima en alguns redols una miqueta més moguda. Tenim redols de maró encara al nord de l'arxipèlag i en aquestes bandes també on incideix el vent. Temperatures avui que encara amb aquesta pols en suspensió no acaben d'enfilar-se, però tot així ja tenim 37 graus cap al migjorn de Mallorca. Bon dia, dimarts avui marcat per aquesta pols en suspensió que és protagonista, ambient tapat, ambient grisenc, pràcticament absència de núvols durant bona part del dematí, però l'ambient molt tèrbol, però això sí, aquestes darreres hores, aquestes immediates hores, han arribat alguns ruixats febles cap a la vessant de les Pitiüses, s'han produït algunes tempestes seques al litoral mediterrani peninsular i acaben arribant a hores d'ara a l'entorn de les Pitiüses, podrien creuar l'arxipèlag aquestes pròximes hores. De fet, les poden veure aquí com ens començaven a reproduir, en general són molt febles, han vengut acompanyades de qualque llamp i el que han deixat sobretot és molt de fang, molta pols en suspensió. Si acaben arribant a l'entorn també de Mallorca i de Menorca, no descartem que aquestes properes hores es pugui produir també qualque rissaga, qualque oscil·lació del nivell de la mar, per tant, no haurem d'estar pendents perquè es podrien produir presència d'aquests núvols alts, fins i tot també de qualque descàrrega elèctrica. L'altra cara de la moneda d'aquest dia són les altes temperatures, tant les màximes que, com dèiem, queden una miqueta més frenades al nord de Mallorca i a Menorca, al voltant dels 30 graus en encara amb vent de gregal i també la presència de pols en suspensió, però les màximes ja toquen els 37 i les mínimes han estat molt elevades. Nit feixuga, han tingut nit tropical, nit tòrrida en alguns indrets, la temperatura no ha davallat dels 25 graus, com per exemple a Formentera, Sant Francesc, també 23 a Vila, 21 a Sant Antoni, una de les bandes on ha quedat una miqueta més baixes, i 22 a Sant Joan de Labritja. Al Port de Palma, la temperatura al voltant dels 26 graus durant tot el vespre, per tant, com dèiem, temperatures ben elevades, també a Santanyí aquests 25 graus, en tenien 23 a Alfàbia, a més de 1.000 metres d'altura, a Muro, que és 24, i també 22 a Pollença. A Menorca, també les temperatures elevades entorn als 24 a 25 graus de la Mola. Aquestes properes jornades, aquestes seran les temperatures que tindrem. De fet, encara podríem pujar una miqueta més aquesta propera nit. Però abans d'entrar en més detall pel que fa a les temperatures i també a l'estat del cel, és moment de fer una repassada a les imatges que ens heu enviat. Començam amb la posta de sol del dia d'ahir. Ja teníem molta pols en suspensió, aquest bessó de calitja que ens arriba, que tenim ben al damunt i que, com dèiem, ens ha deixat un ambient ben tèrbol. Pràcticament teníem essència de núvols. Això que tapa el cel són aquestes partícules de pols africanes desplaçades des del nord del Sàhara, com veig situació marítima al llevant, amb vent de gregal, també de l'est una miqueta moguda, i en general aquesta és la imatge que hem tingut durant bona part del dia. És una imatge que tindrem aquestes pròximes jornades, continuaran nosaltres tota aquesta calitja, encara, com veus, també amb redals de maró cap al sector de la platja de Moró, i acabarem amb aquesta imatge des de Naferrana, al bessó de la Serra de la Muntana. Si veiem les imatges del Meteosat, podem veure com aquesta pols anava avançant avui de matí, es trobant totalment immersos i també ho fa acompanyada d'aquests núvols que, com dèiem, es generaven aquests núvols de base alta al sector de la península, al sector de la costa valenciana, també de Dènia, i acabant arribant a les Pitiüses i deixaven aquestes quatre gotes acompanyades de tota aquesta pols en suspensió. Per tant, com dèiem, de fang, si arriba a fer-les també a Mallorca, vendran precisament acompanyades d'aquesta pols en suspensió d'aquesta terra roja. Si veiem el mapa isobàric, seguirem immersos dins aquesta cúpula d'aire càlid que tenim, al voltant dels 27 graus a 1.500 metres, anirà pujant aquesta isoterma propera als 30 graus aquestes pròximes jornades, per tant, les temperatures altes les tindran ben assegurades. Així seguirem el manco fins dilluns, ambient anticiclònic, no esperant canvi de temps significatiu, de vent, el vent que encara és predominant aquestes darreres hores anirà perdent pistonada, sobretot a partir de dijous, i això farà que també les temperatures vagin pujant progressivament. Però, com dèiem, un dels aliats que tenim perquè la temperatura avui encara no sigui extraordinàriament elevada és aquesta pols en suspensió que fa que reflecteixi una miqueta tota aquesta radiació solar que arriba. Com veus, ens trobem immersos dins d'aquest bessó de pols, però a partir de dimecres cap vespre i sobretot de dijous anirà perdent una miqueta de densitat. Tot això, conjuntament amb el vent que s'anirà encalmant, també farà que les temperatures vagin pujant. També tindran pràcticament absència de núvols, per tant,
les temperatures acabaran pujant. Però, tot i així, fins que acabi aquest episodi, a partir de dilluns es començarà a retirar, però fins dilluns, pensant que tindran tota aquesta càrrega de pols, per tant, no tindrem un ambient net, falta de visibilitat i també no descartam la possible deposició d'una miqueta d'aquesta pols en suspensió, tot i que no hi hagi precipitacions. Per avui cap vespre xerrarem d'aquest cel enterbolit, amb alguns intervals de núvols mitjans i alts, de fet, no descartant, com dèiem, qualque possibilitat de qualque brusqueta feble, acompanyada de terra roja, fins i tot qualque possibilitat de rissagues en alguns dels ports, i dèiem aquest vent encara de component nord, en general fluix, en qualque redol de maró, allà on incidesqui la direcció del vent. A Mallorca i a Menorca, cel enterbolit, núvols mitjans i alts, ambient bastant tapat, dia lleig, encara amb vent de gregal, i com dèiem, la possibilitat de qualque rissaga puntual en el cas de passar qualque tempesta o precipitació en general feble. Per demà, doncs bé, una mateixa imatge. Les temperatures en progressiu ascens, tant les mínimes com les màximes, pensant que podrien tocar els 34 graus a les Pitiuses, amb vent una miqueta més allevantat, qualque situació de maró en aquestes zones expostes, no descartant també aquest núvol de base alta que podria deixar qualque tempesta puntual, qualque llamp, qualque tronada, i també a Mallorca mateixa situació. Encara amb aquest vent de llevant, les temperatures aniran variant segons varí. Precisament la direcció del vent, podrien tocar aquests valors de 37 a 38 graus. Tenim l'avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia a punts de l'interior de Mallorca i també a bandes del mitjorn, però nosaltres no descartem que aquests valors també s'arribin a tocar a punts del nord i a bandes del llevant en alguns moments del dia. També temperatures més elevades a bandes del ponent de Menorca, fregant els 33 a 34 graus, interval de núvols mitjans i alts i ambient enterbolit encara en tota aquesta presència de pols en suspensió, però com dèiem, el vent anirà calmant aquestes properes hores i això farà que també la temperatura vagi pujant. De fet, si veus l'avanç de la setmana, per dijous, ambient assolellat, amb permís encara de restes d'alguns núvols alts, com dèiem, la densitat de pols ja serà menor, per tant, la temperatura començarà a pujar, s'activen avisos també a Eivissa i a Menorca per temperatures al voltant dels 35 graus, i a partir de divendres, temperatures que pensant que pujaran, no perquè la massa d'aire sigui més càlida, sinó perquè tindrem un ambient més destapat, manco pols en suspensió, per tant, les temperatures s'aniran disparant, podrien tocar els 40 graus, tant divendres com dissabte, com també diumenge, amb un ambient bastant assolellat, les podrien superar a punts de l'interior de Mallorca, però apareix que a partir de dilluns començarà a entrar una miqueta de vent de component nord i, per tant, direm adeu en aquesta onada de calor, però les temperatures continuaran sent elevades, continuarem dins el mes d'agost. Com podeu veure, també precipitacions a curt termini no n'esperam, i tot això en conjunt a les condicions meteorològiques que tenim d'ona de calor, de temperatures elevades i de falta d'humitat, el risc d'incendi és molt elevat. Cal afegir i també les condicions climàtiques. I, de fet, a l'estiu tenim sequeres i el govern de les Illes Balears ha publicat l'escenari de sequeres que tenim per aquest mes de juliol. Com podeu veure, entra respecte al mes de juny tant a Formentera com també punts de Mallorca. No és el cas del nord de la Serra Tramuntana, bandes del Pla, Mitjorn i també Llevant. Queden en fora dins l'escenari de normalitat bandes del Ponent, el Reguer i les Serres de Llevant, així com també Menorca. Les reserves hídriques són del 49%, tant a Mallorca com a Menorca, i del 47% de les Pitiuses. En fora dels valors de l'any passat, que quedaven al voltant dels 65%. Com dèiem, les sequeres són habituals durant l'estiu a les Balears, però tot unit a les condicions d'una ona de calor fa que el risc d'incendi sigui molt elevat. Per això demanam i extremar les precaucions davant d'aquests focs forestals. De fet, avui volem acabar amb unes imatges que ens arriben de l'abans i del després dels incendis que han afectat una de les regions de Turquia. També han assolat Grècia, Itàlia i, com dèiem, aquest precís país com és Turquia, unes condicions que tindrem aquestes properes jornades aquí a l'entorn de les Balears. Per tant, molta precaució i aquí ho volem deixar. Nosaltres acabam amb aquestes imatges. Molt bon cap vespre.